Heu sentit parlar de les neules de Nadal? Segur que les heu vistes per molts de llocs a Mallorca, a una església, a un betlem, a l'aula de classe d'una escola, fins i tot a un comerç. Ens criden l'atenció segons els motius i la dificultat de tallar-les. Ens recorden que Nadal ja és aquí. Si voleu saber i entendre per què tenim neules de Nadal a Mallorca, heu d'escoltar en Tomàs Martínez, estudiós de la història i de la cultura popular de Mallorca. Bon dia, tenim entre nosaltres en Tomàs Martínez Miro. En Tomàs Martínez és un mestre jubilat i entre les seves ocupacions ha estat o està demostrant de ser un especialista que ha elaborat un estudi completíssim sobre les neules de Nadal, que per cert ja el tindreu entre vosaltres en aquestes festes. Tomàs, bon dia. Per començar, explica'ns d'on ve aquest element de les neules de Nadal. Ve de molt enrere. Tenim notícies des del segle XIII, quan les neules eren de farina i se penjaven a les iglesis de tots els indrets de parla catalana. Ara que en sabem un poc més, mos pot dir quina connexió té amb la Sibil·la? A Mallorca, neules i Sibil·la sempre han anat de la mà. Antigament, quan les iglesis es decoraven amb neules de farina, la Sibil·la, quan havia acabat el seu cant, tallava el fil que aguantava les neules, i les neules queden a terra. I la gent, tant els petits com els gandolassos, s'hi tiraven a damunt per mirar de glapir-ne qualcuna. També hi havia un costum, una tradició, que era que damunt la trona, s'hi penjava una coca. A vegades era una coca bamba i a altres llocs era una coca feta de torró. I la Sibil·la tallava el fil d'aquesta coca i procurava agafar-la amb les mans. Si li escapava, que en terra. Per això aquella glosa que diu Sibil·la, aguanta la coca, que no caigui de les mans, que baix a dos escolans que va d'un pan de boca. Bueno, gràcies d'aquestes explicacions. Ara entrarem en els materials. Has parlat de torró, de coca, de coques, de neules, de menjar. Ara, parlant només de paper, què mos dius d'això? Que avui en dia la majoria de les neules que se pengen a les iglesis són de paper. Hi ha algunes iglesis que encara pengen algunes de farina, però poques. I avui en dia aquestes neules de paper són aquelles neules calades, aquelles neules retallades per mans expertes, que això és un art que no s'hauria de perdre. També hi ha gent que en fa de ganxet i fins i tot les noves tecnologies han entrat en el món de les neules perquè ja se'n fan amb impressora 3D. Bé, veiem neules, sobretot fins ara hem parlat de Sibil·la, de materials, veiem neules a les esglésies, a l'iglesi, que és el seu pareix, que és el seu lloc natural. Però també en veiem a més llocs. Què trobes d'això? Sí, tal com has dit, el lloc natural de les neules eren les iglesis. Però no hem de deixar de banda que també hi havia neules de farina, que el seu lloc natural no era l'iglesi, era els llocs de celebracions, els banquets que feien els nobles, però també menjaven els religiosos, també menjaren els frares, també menjaren les monges. Avui en dia, tant les de farina com les de paper són patrimoni de tot el poble. Bé, s'acosta al final d'aquesta entrevista, però en Tomàs se'n va en el taller a ajudar a fer-ne, com veureu, amb aquesta estesa que tenim aquí. Però hi ha un dubte, que aquestes que pengen del Salomó o de la llanterna principal de l'Església, què vol dir això? Sí, aquestes tenien la funció de servir de calendari. Marcaven els temps que havia entre Nadal i el començament de Quaresma. Es penjaven tant en neules grosses com setmanes faltaven per arribar en el dimecres de Cendra. I les neules petites indicaven els dies que mancaven per arribar en el dimecres de Cendra. Bé, doncs, per avui ja acabam aquesta trobada amb tu. Esperam ja per llegir el llibre. En Tomàs ha publicat un estudi precisament sobre tot el que és les neules de Mallorca.
Com podem fer per aprendre? Per tenir models, per veure mostres? Què pot fer un que no n'ha fet cap mai, amb una paraula? Avui en dia hi ha molta facilitat per poder trobar models, per exemple, per internet. Per això el que aconsellaria és que estiguin en contacte amb gent que en fa, perquè aquesta gent té models i n'intercanvia i li pot graduar un poc com ha d'iniciar-se dins aquest món, perquè clar, no pots investir en una neula molt complicada, has d'investir en una neula més senzilla. I per aprendre-ne, l'ideal és apuntar-se a algun dels cursets o dels tallers que se solen fer abans de Nadal. Cada any hi ha entitats que em posen en marxa. Per tant, jo crec que és la manera de poder-se iniciar en aquest món tan extraordinari de les neules. Moltes gràcies. Esperem que tingueu ganes, els qui m'ho sentiu, de començar, d'agafar un model senzill, com de l'Aran Tomàs, i després d'un senzill en vendrà un altre, i un altre, i un altre. I d'aquestes que podeu veure en aquest vídeo, veus que n'hi ha de difícils, i de precioses, i de bellíssimes, en aquestes, a la segona, a la tercera etapa, una hi arriba. Endavant. En aquest àlbum, per exemple, no tens 667. Però n'he fet moltes més. La torrentada, quan va venir la torrentada, mos la va embrutar tot i crec que n'hi ha unes 2.000 de brutes. Jo tenc neules de l'any 2009 i n'he tallat moltíssimes, moltíssimes.